Soc Sònia Sorrentino Fos, tinc 47 anys i pertanyisc a Sutrail perquè ens encanta la muntanya i per conviure amb més gent. Jo soc Marc Capellino Malonda, tinc 19 anys i estic a Sutrail sobretot per mon pare i també perquè m'agrada moltíssim la natura i el medi ambient. Hola, jo soc Jordi Capellino Malonda, tinc 19 anys i estic a Sutrail perquè m'agrada la natura i el medi ambient. Som un club de gent que ens agrada molt l'esport i la muntanya i intentem inculcar els valors del respecte al medi ambient i així promoure l'esport i cuidar la ment i cos amb el valor de la responsabilitat, el companyerisme, cuidar la muntanya i el nostre entorn i sobretot físicament, que és el més important. Estem actius des del 2013 i enguany complim 10 anys. Actualment som més de 100 socis i més els xiquets i xiquetes que també meren a moltes activitats i formaran part en el futur. Fem activitats sobretot relacionades amb la muntanya i amb el medi ambient i també col·laborem amb associacions com AFASU per a fer la caminata per l'Alzheimer i altres com Amics de la Muntanya de Llaurí o l'Associació del Medi Ambient de Corbera. A mi el que em motiva són les activitats que fan, com caminades, trail running o diferents activitats com anar a alguna muntanya o algo. I sobretot fer esport i córrer per la muntanya, que és el que ens agrada a nosaltres. No és precís ser ningú esportista d'elit. Tenim de totes les edats, de totes les formes físiques, tant com per a caminar, com per a córrer. Tenim gent molt bona que corre molt i sempre, quasi tots els caps de setmana, ens porten algun trofeu al club, com gent que camina o gent que simplement és disfrutar de la natura, de la muntanya. Sutrail fomenta els hàbits saludables que repercuteix tant físicament com psicològicament com social. De fet, ens ha reconegut com a que som una associació que dona benestar per als joves. I nosaltres intentarem donar tot el possible per als joves tinguin un lloc on disfrutar de la natura. Sobretot perquè abans no eixia pràcticament gens a la muntanya i des que em vaig apuntar isc molt més i a córrer i tot això, que córrer sí que no ho practicava gens i ara córrec molt i tot el cap de setmana i fins i tot entre setmana vaig a córrer i això repercuteix sobretot físicament i a l'estar en contacte amb la natura doncs mentalment també t'ajuda molt. La gent pot ajudar a nosaltres a través de l'Instagram, Sutrail, SVTrail, o en Facebook, on ens diguem igual, o també a través de la pàgina web. Animeu-vos a apuntar-se a Sutrail, perquè en Sutrail hi ha gent de totes les edats i de tot tipus de condicions, i suposaria incrementar el club i, per tant, guanyar responsabilitat cap al medi ambient i, sobretot, salut per al poble. És important que estiguem en el Fòrum de la Salut perquè així podem ajudar entre totes les associacions que la conformen a millorar la vida dels nostres veïns, buscar les seues necessitats i buscar accions per a poder millorar la vida de les persones.
me dona compte de moltes associacions, com per exemple la de la muntanyeta, després també pues, te dones se donen a conèixer pues, la de AFASU, la del càncer, totes les activitats que fan, les xiques d'ADOPS, i elles molt fan partícipes de totes les coses que fan i te dones compte de la feina tan gran que fan totes aquestes associacions. Jo la que recorde és la que farem en l'estació, que era per a la gent que veníem de la pandèmia i era per a ahir és donar en compte de la soledat de moltes persones. I cada associació pues, van fer com uns, diríem, com uns tallers. I recordàvem temps passats, com lo de la tertúlies, que muntarem unes mesecamilles per a fer tertúlies, jugar a la corda, cantar cançons populars, i la veritat és que ahir va ser una acció que se va volcar molt la gent, tinguérem molt d'èxit, estarem tota la vespre allí i jo la recorde amb molt de carinyo. Jo animo a la resta d'associacions que no coneguen el fòrum, que pregunten per ell, que s'informen, que la gent està disposta i que entre totes les associacions podem fer moltes millores. Jo animo a les que falten a que s'unisquen al fòrum.